no se sentia gaire bé. Perquè jo m'hi vaig movent, llavors si el poso aquí m'he de quedar aquí quieta i no és tan xulo. Em vaig una mica per l'altra banda. Bueno, sí, tots i estem un any més explicant el conte, aquest conte que el trobareu aquí en aquella taula, que té aquest títol tan llarg, i aquí és el conte del títol llarg de la història. Es diu La foguera, les bruixes i la flama del canigó, un conte de la nit de Sant Joan. Que ja sabem. El Pere il·lustrador. Soy un chiste, no he visto nada. Perdoneu, Bé, doncs... Aquí deia que us expliquem, que després, si voleu, podeu comprar el conte castellà, que es treu superassequible. Doncs no us podeu trobar cap altre lloc, perquè el Pere i ens el vam inventar especialment per explicar-ho just abans de la rebella de Sant Joan. Bueno, s'ha de dir que aquest any ha arribat un exemplar d'aquest conte a totes les escoles, les públiques, les concertades, les privades de Sant Cugat, que tenen primària. O sigui, ha estat una aposta, no? Des d'OMNI perquè tothom arribi a totes les escoles, perquè clar, com és una tradició que es fa després, quan ha acabat el col·le, es queda una mica penjada. Però bueno, a la llarga, ves que no aconseguim, que abans d'acabar l'escola puguin llegir-se el conte i arribar a la rebella m'enrotllo una mica perquè, o sigui, el Pere pobre, si no el faig anar molt ràpid, i jo, si vaig molt al conte directe, el pobre perd una mica es cansa molt. Bé, doncs el que us deia, aquest conte no el trobareu enlloc, perquè es va inventar expressament per poder-ho explicar just abans de Sant Joan. I els protagonistes són l'àvia Roser i l'avi Miquel, que tenen dos nets, la Maria i el Pol, que viuen aquí a Sant Cugat. I aquí comença la història, perquè el Pol i la Maria van haver d'anar a casa dels seus avis, que vivien en un poble molt petit, que es diu Maçanet de Cabrenys. No sé si algú el coneix, Maçanet de Cabrenys, val la pena anar-hi, perquè és un poble molt bonic, que està a l'Alt Empordà, al peu de la Serra Alada de les Salines. A veure, al Pol i a la Maria els agradava molt anar a veure els seus avis, però és que Maçanet tenia una cobertura horrorosa, no hi havia internet enlloc. I llavors, clar, tot el camí de pujada fins a Maçanet van estar rondinant. Ai, és que no podrem mirar no sé què, no podrem mirar no sé quantos. Oh, quin rotllo, quin rotllo. Els pares els van dir, mireu, heu de pujar a casa els avis perquè tenim guàrdia a l'hospital i no podem quedar-vos amb vosaltres, així que us recollirem el dia de Sant Joan. Bueno, de fet, quan van arribar a Maçanet, se'ls va passar una mica tot, perquè com van veure els seus avis, els hi encantava estar amb els seus avis, perquè l'avi Miquel i l'àvia Roser tenien una pila d'històries sempre per explicar. La casa de Maçanet tenia nom, es deia Cal Gegant, i es veu que és que l'avi de l'avi Miquel era un senyor molt alt. Llavors es va quedar el nom de la casa, es deia avi Miquel, es deia la casa de Cal Gegant. A veure, que tampoc és que fos un supergegant, potser feia 1,80 m, però en aquells temps era un senyor molt alt. I algunes cases allà a Maçanet tenen nom. De fet, a Sant Cugat també hi ha cases que tenen nom, que si algú no té activitat a fer aquest mes de juliol, mira, podeu anar a fer la canalla, anar a buscar noms de cases i investigar a veure què són. Ei, aquí fem contes i activitats, si voleu, ja veieu. Bé, quan van arribar a casa dels avis, van marxar els pares cap a Sant Cugat una altra vegada i els nens, van veure que els avis estaven una mica nerviosos. Com nerviosos no, com
com... Saps quan has dit un dia de pole? Que estàs allà, que acaba, que tenim la festa. Estaven igual, i els nens no ho entenien. I de fet, l'avi Miquel ho va veure, va dir: mira, Roser, aquests nens és que estan com molt tranquils i demà és la nit de Sant Joan. Això és perquè no saben què és la nit de Sant Joan. I mentre l'avi Miquel estava preparant el berenar, l'àvia Roser va començar a explicar: mireu, és que demà és la nit de Sant Joan. És just quan comença l'estiu. És un dia superimportant. Com per Nadal, que és quan comença l'hivern, no? O per Sant Josep, que comença la tardor. Ara és un dia importantíssim. Però la nit de Sant Joan encara ho és més, perquè és una nit màgica. Li diuen també la nit del foc i de les bruixes. Aquí els nens ja van començar, a part d'estar menjant una mica de pa de coca amb xocolata, que sempre anima, van parar molt l'orella. Mireu, segons la llegenda, explica que el sol estava enamorat de la lluna i que va allargar molt el dia per poder estar amb ella. Però a veure, àvia, què és això de la nit del foc i de les bruixes? Ai, Maria, li va dir l'àvia Roser. Mireu, la nit de Sant Joan és una nit que ens podem trobar una pila d'éssers fantàstics. Éssers màgics com... Espera, com la Moreta. La Moreta. La Moreta, algú sap què és la Moreta, no? La Moreta té un arc i unes fletxes. I quan hi ha alguns empenats, no?, que saben que estan enamorats però no s'ho diuen, tira una fletxa i xas! Just la nit de Sant Joan. Ai, mireu que és mona. M'encanta la Moreta aquesta que fa el Pere. Però la nit de Sant Joan també li diuen la nit de les bruixes. Perquè es deia que la nit de Sant Joan les bruixes ballaven al voltant de la foguera i és un dia que feien moltes malifetes i es carregaven de molta energia que els hi duraven pràcticament tot l'any. I també es podien veure al costat de la foguera la nit de Sant Joan, sobretot. Veieu aquests ulls que hi ha aquí? Són els cambotzins. Són molt petits, molt petits, i és difícil de veure'ls. Però al voltant de la foguera hi són, just aquesta nit. I es veu que s'enganxen a la roba de les noies. I a més, si estàs allà una mica quiet, al costat de la foguera, te fan cops. A la canalla també. Bueno, l'avi Miquel li va dir a l'àvia Roser que no es passés, que allò era només un cuento chido perquè els nens no anessin sols cap al bosc a la nit. Però aquestes bruixes, va dir l'àvia Roser, no eren bruixes, eren remeieres. Ai, el Pol va fer un crit, sabeu quan saps alguna cosa, no sé, la canalla de casa. Sí, ja ho sé. A Sant Cugat, àvia, ens han explicat això de que les bruixes en realitat eren unes dones remeieres que sabien molt de plantes, ens ho van explicar a l'escola. Una llegenda d'aquí a Sant Cugat, aquí al carrer Hospital, n'hi havia. No sé si ho sabeu, això, Bueno, això és un altre conte que un altre dia ja l'explicarem. Just a la festa li va dir l'àvia Roser al Pol. Són dones, les remeieres eren dones que sabien molt de plantes i de remeis. I es preparaven molt la nit de Sant Joan, perquè era quan tenien més poder als seus remeis. I del foc? Què no voleu saber res del foc? La nit de Sant Joan, els països catalans s'omplen de fogueres purificadores. Abans s'hi cremaven els trastos vells. I a més hi ha gent que quan es talla el foc ja només queden les braces i passen per sobre. I també hi ha que fan unes rodes de foc i les fan tirar.
Home, però això de passar per sobre del foc no es cremaran els peus per preguntar al Pol? És que el Pol tota l'estona preguntava. Sabeu aquells nens que tot el dia estan preguntant? Sempre pregunten. Doncs el Pol era així. Home, no, passen ràpid i ja ho fan per no cremar-se. A la foguera de Sant Joan a Massanet, va explicar l'àvia Roser, fa uns anys que la canalla a la foguera i tiren les agendes de l'escola. Però aquí ja s'ha acabat. Bueno, li treuen primer l'espiral aquella de ferro, això no es tira. Però tota l'alcohol ho tiren allà. La Maria es va enfadar molt. Home, ens ho podies haver dit, hauríem portat totes les agendes. Ara faig a fer un parèntesis. Si algú vol tirar l'agenda a la foguera de demà, que avisi a la gent d'Òmnium si pot, Bueno, els meus fills ho fan, Vull dir, ja aviso que cada any ho fan. És molt purificador, Purifica el curs, estupendo. Tanco el parèntesis. El Pol i la Maria van sentir explicar històries de bruixes i històries de foc i van començar, i ja havien acabat de bramar, i van començar a fer un passeig des de Cal Gegant a la Gorga de les Dones. Si algú ha anat a Massanet, és un passeig que tothom fa. I què és una gorga, preguntareu? Una gorga és com una piscina que fa el riu. Es queda allà aturadet i fa com una piscina. Ho feien sempre, anar a fer una volta des de Cal Gegant, que era la casa dels avis, fins a la Gorga de les Dones. A mig camí, l'avi Miquel es va aturar i va dir, sabeu què? La nit de Sant Joan també té molt a veure amb la muntanya del Canigó. Ja els dos nens van dir, vinga avis, la nit de Sant Joan, que si les bruixes, que si el foc, que si la moreta... Ara la muntanya del Canigó, vinga home! Ui, i tant que sí. I si voleu, tot caminant, us ho explico. I l'avi Miquel va començar a explicar que des de feia molts anys ells havien estat excursionistes del Cercle Joves de Perpinyà i allà cada any agafaven la resta del foc que hi estava encès al Museu de la Caça Pairal de Perpinyà i pujaven fins al cim del Canigó. Mireu, el Pere l'ha dibuixat aquí, al cim del Canigó. Es passaven la nit ballant la flama i a Tremp d'Alba iniciaven el descens perquè la fama arribés a tots els països catalans, a temps per encendre les fogueres. Ai, l'avi Miquel, l'àvia Roser es van posar així com melancòlics, saps? No se'n recordes? Que no teníem encara la nena i anàvem tots dos sols. Ai, mare meva, que anaven a dalt i pujaven just la setmana abans a la nit de Sant Joan, el cap de setmana abans portaven uns feixos de llenya. Ei, fins a dalt del Canigó, 2.784 metres, que aquí el Pere ja l'ha dibuixat molt alt, i pujaven cap a dalt amb els feixos de llenya per poder fer de nou el foc que es retorna a la Casa Pairal fins l'any que ve. Llavors, això m'agrada molt de dir. Llavors, l'avi Miquel es va posar molt seriós i va dir, mireu nens, des de Prats de Molló a la Cava, des de Tamarit de Llitera a Ciutadella, la flama del Canigó és la guspira que abraona les fogueres de Sant Joan, que com ja us ha explicat la Roser, és una benvinguda a l'estiu. Va quedar allò que, saps que et quedes? A l'avi Miquel estava encantat de poder-ho dir. Però avi, el Canigó no està a França? Va preguntar el Pol una altra vegada. Sí, tens raó. I per això viatjar al Canigó és com passar una frontera sense moure't del país. L'avi Miquel es va quedar una mica com trist i va recordar dels anys que havia estat a l'exili amb l'àvia Roser vivint a Perpinyà. Per això per ells era tan important la nit de Sant Joan. I els nens, una mica, amb aquesta
amb aquesta cosa que teniu els nens, no? Que a vegades pillen que allò sí que és important per als adults, doncs vam veure que allò era superimportant. I de nou el Pol, però a veure, si el foc està aquí dalt del Canigó, com arriba a tot arreu? Com viatja aquesta flama, va preguntar. Home, viatjar és una bona manera de dir-ho, que viatja la flama del Canigó. I sí que viatja? Viatja caminant, corrents, a cavall, en bicicleta, perquè els equips de foc, que són gent normal, són excursionistes, esportistes, castellers, profes, informàtics. El que fan és portar de 1000 maneres aquesta flama a tots els països catalans. I a Massanet van preguntar, també s'encén la foguera de Sant Joan amb la flama del Canigó? I tant! Ho tenim a tocar. Mira, si voleu, els hi va dir, podem anar demà a rebre els portadors de foc, a l'equip de foc que ve de Costoja. Costoja és el poble que hi ha res a tocar de Massanet, però ja que anant cap a França. Ai, van fer fanalets, no tan xulos com aquests, perquè clar, aquests només es fem aquí a Sant Cugat, ara, una mica. Aquests l'han inventat aquí. I amb aquests fanalets, l'endemà, van anar a buscar el foc per acompanyar fins a Massanet. I qui ho fa, tot això? Com s'organitzen? Van dir, bueno, això són els amics del món que han cuidat que aquesta tradició es mantingui durant tots aquests anys. Aquestes ja van arribar a la Gorga, perquè el camí és una mica llarg, però la història també era una mica llarga. I quan van arribar, la Via Roser no s'ho va pensar dues vegades. Es va aturar, es va treure les sabatilles, es va treure els mitjons. Què, nens, anem a mullar-nos una mica? Sí, home! Sí, l'aigua de la Gorga a l'agost està freda, imagina't tu per Sant Joan. Què passa? Que els de Sant Cugat són uns cagats o què? Evidentment, els van treure les sabates, els mitjons es van posar a l'aigua i es van mullar fins i tot una mica els pantalons, els nens. Tots quatre. Mireu com ho ha dibuixat aquí el Pere. Bueno, ara us he de dir una cosa, que l'aigua de Massanet no és broma, té propietats curatives, que això, les senyores grans que s'hi posen per Setmana Santa i fa un fred horrorós, ja ho diuen, entrem, nenes, que aquí l'aigua està superbona i va molt bé per la circulació. Bueno, això és una altra història. La qüestió és que l'avi Miquel, l'àvia Roser, el Pol i la Maria van tornar cap a casa. Amb moltes ganes van fer els fanalers preparant-los per l'endemà. Estaven tan cansats, havien tingut tantes històries, tantes coses que estaven molt cansats. I l'àvia Maria els hi va explicar un conte abans de dormir. I esperaven l'endemà poder veure el foc de la foguera de Sant Joan a Massanet. I segur que trobarien alguns gambutzins, i fins i tot alguna bruixa. I conte acabat, conte acabat. Bueno, el conte explica alguna cosa més i a més l'hem fet amb un format així perquè el podeu pintar. Bueno, perquè si estàs més estona. Ai, hi ha una nena que vol preguntar una cosa. Digueu. Faula foc, perquè deu d'haver començat, que estan fent foc a algun lloc? No, estan fent proves de darrere. Estaran? Bueno, és que demà, espero que demà ens veiem tots aquí, no? A la Rebella de Sant Joan. Estan fent la prova de les escombres, però aquí és que s'heu quedat, sou una mica petits, no? Paco? Aquests són petits, encara. Digue-li que el Pere ensenya els dibuixos una mica que els expliqui. Deixa-li el micro. Explica cada dibuix una mica, Pere. Vale. He fet una mica l'skyline des de Sant Cugat fins al Canigó. Home, fer-ho a peu es pot fer, però no ho recomano. En tot cas, és una excursió molt bonica. I la foguera que alimenta a totes les fogueres dels països catalans.
Aquí podeu veure el monestir, un dibuix abstracte, i he afegit, per desgràcia nostra, aquest símbol que no ha d'estar en el patrimoni, però ens ha passat que el recuperarem i el tornarem a lloc, això segur. Però bueno, aquí està. El cotxe que se'n van cap a Maçanet de Cabrenys, els avis que els hi preparen aquests berenars tan bons que ens preparen els avis, que tots encara, els que ja som grans encara ens en recordem, i els que sou petits ara els disfruteu, però ja us en recordareu. I la moreta, aquest ésser fantàstic. I com no, la nit de Sant Joan, la nit de les bruixes bones, de les bruixes bones, que avancen al costat de la foguera i que vigilen i que miren que tot l'estiu tot vagi bé i que tot, que és el que deia l'Eva, no? Que en el fons eren remeieres, que eren dones massa sàvies per aquell temps, per desgràcia, que han acabat sent bruixes. I els gambutzins, aquests éssers que no els veiem, però que els hem dibuixat, perquè si no els veiem malament, ja ho hem de fer, no? Llavors hem ficat aquests ulls com una presència que notem a darrere, que són aquests gambutzins que apareixen també a la nit de Sant Joan. Aquí podeu veure les fogueres tradicionals que agafaven els armaris, les taules, les cadires velles, aquells mobles que s'havien trencat, que s'havien fet malbé, fiquem una foguera, els cremaven, i fèiem aquesta foguera que la gent voltava al voltant, també tiraven petardos, i aquí, com explica l'Eva, que alguns nens cremen les agendes. I llavors, evidentment, la flama del Canigó, que és el conte, la base del conte, aquesta flama que recorre tots els països catalans. No he dibuixat els països catalans perquè potser no tindria prou lloc, però sí que fuig cap allà. En el conte sí que hi és. I aquí totes les fogueres amb els feixos de llenya que es puja al Canigó cada any, la foguera que es fa, com viatja per tot Catalunya en tots sistemes de transport, i aquí els avis i els nets a la gorga, banyant-se, refrescant-se els peus, que encara que sigui Sant Joan l'aigua és molt freda, però bueno, aquests dies de calor, una refrescada i a darrere, evidentment, a l'entorn de Sant Joan hi ha bruixes que ens miren, ens vigilen, mira què fem, però són bruixes bones, que els agrada estar amb nosaltres, que els agrada participar. I al final l'àvia, com totes les àvies i els pares també fan, aquells contes tan bonics que ens expliquen abans d'anar a dormir, que a vegades costa una mica més anar a dormir, però que vols acabar el conte i llavors en vols un altre. Però bueno, aquí l'àvia els explica el conte, i aquí ja acaba és a dir, tornaríem a començar, perquè els explica el conte que acabem d'explicar una altra vegada. Llavors seria una roda que continuaria una darrere l'altra. I res, amb la velocitat que hem pogut. Bueno, doncs, gràcies per venir, molt contents els nens petits, els més grans, els que teniu 3 anys per venir. Demà us esperem a la foguera i a la festa. En tot cas, un aplaudiment pel Pere. Mira, i un aplaudiment per l'Eva, que ens han explicat el conte. Us veurem demà. No us deixeu els fanalets, i si teniu algun per treure alguna cosa, ens el porteu aquí, que el portarem a reciclar. No sé si hi ha alguna cosa, molt contents perquè avui heu vingut molt i tingut molta paciència. Bon estiu i bona rebella, sigueu feliços i feliços. Mireu, demà, espera que em poso a l'ombra que si no no veig. Espereu, Demà hi ha, a partir de les 6:30 hi haurà les sardanes, la flama del Canigó, hi haurà manifest cada any, això no us ho hem dit, però cada any abans d'encendre la foguera de Sant Joan es llegeix un manifest, algo important, escriu com un discurs, i això es fa sempre, és el mateix, cada any és diferent, però és el mateix per totes les fogueres de tot Catalunya. Ai, ara se m'ha anat això, espera, una altra vegada. I després hi haurà actuacions de cultura popular que sortiran els gegants, els capgrossos i els diables també van i hi haurà una cosa molt bonica, els de l'Esbar faran el ball d'homenatge que es veu molt poques vegades,
De veritat que val la pena venir a veure perquè és un ball molt bonic. Esbart i grup mediterrani m'estan xivant. I després ja hi haurà la foguera de Sant Joan, hi haurà música, hi haurà un sopar de carn. Bueno, ja està, només volia dir-vos això.